Els dies 4 i 5 d'octubre es va jugar al Pitch and Pat Lloret Papalús la tercera edició de l'International Pairs Tournament, competició en el marc del calendari de la FIFA. Hi van participar un total de 65 parelles provinents de diferents associacions europees. De mica en mica la gent li va donar més credibilitat a la idea que vam tenir fa 3 anys i aquest any ja teníem ple i espero que de mica en mica la gent comenci a agafar més ganes d'aquest campionat. Ja la meitat de parelles són internacionals i la meitat de parelles catalanes. Pensa que a Europa hi ha 9 països que juguen a pitch and pat i dels 9 països han vingut 5. O sigui que en general està molt bé, molt positiu. Dissabte, a 2:15 del matí, es donava el tret de sortida a la primera de les 3 voltes de la competició. Es jugava sota la modalitat Greensome, modalitat que de primer cop es juguen les 2 boles, s'escull la millor i es segueix fent un cop cada jugador. 5 parelles van fer el mateix resultat de 46 cops. La segona volta de la competició es va jugar sota la complicada i exigent modalitat Foursome, que és una modalitat que es juga amb un cop cada jugador amb la mateixa bola. El resultat el va fer la parella local Manel Martínez i Miquel Roger, que van fer un gran resultat de 7 cops sota par, seguits de Colin Somers i Ian Ferrelli, i Liam O'Donovan i Paxo Belitarsi, i els catalans Josep Martínez, Enric Sanz i Manuel Amor i Carlos Vilardell, que tots van fer 4 sota par. Finalitzada la primera jornada de joc, liderava provisionalment la taula de la classificació general la parella d'irlandesos O'Donovan i Darcy, amb un total de 96 cops, seguits dels catalans Martínez Roger i Martínez Sanz, totes 2 parelles amb un cop més. El diumenge al matí s'iniciava amb retard la tercera volta de la competició per les fortes pluges que havien caigut durant tota la nit i a primera hora del matí. Finalment, el sol es va deixar veure i va acabar amb un temps primaveral. L'última volta de la competició es va jugar sota la modalitat Furball. Cada jugador jugava la seva bola i comptabilitza el millor resultat. El millor resultat d'aquesta volta el van fer els irlandesos Walsh i Scannell, amb 9 cops sota par, seguits de Salcedo Grimal, O'Donovan Darcy i Amor Vilardell, tots ells amb un cop més. Finalment, la parella d'irlandesos Liam O'Donovan i Paxo Belitarsi es van emportar el títol dels campions del tercer International Pairs Tournament, amb un total de 143 cops.